El darrer partit de la primera jornada de la Lliga Irlandesa de Futbol era el plat fort, no només per ser el derbi dublinès per excel·lència, Bohemian contra Shamrock Rovers, sinó també per l'escenari, l'Aviva Stadium, un camp on no s'havia disputat mai cap partit de Lliga. En aquest sentit, la League of Ireland va proposar al Bohemian de renunciar a jugar a casa a canvi de fer-ho com a local a l'Aviva i els Gypsies ho van acceptar. La jugada per als de Phibsborough ha estat perfecta perquè s'haurien necessitat 8 Dalymount Parks, la trotinadíssima estadi del Bohemian, per encabir els 33.208 espectadors que han anat al derbi, una assistència que suposa un rècord en un partit de Lliga. Tot i que aquesta xifra representa un 64% de la cabuda de l'estadi, hi havia molt de caliu, i és que les hordes Gypsies han anat cap al sud i han creuat el Liffey, com així ho deia la llarguíssima pancarta que hi havia darrere de la porteria del gol sud. L'exèrcit roig i negre avança en massa del nord. Com d'habitud i malgrat que no són permeses, alguns afeccionats han encès bengales amb els colors del seu equip. Roig, blanc i negre per al Bohemian i verd per al Shamrock Rovers, equip del qual han vingut més afeccionats que no pas els que van regularment al Tallaght Stadium. Durant els primers minuts de partit, ambdós equips han jugat sense arriscar, amb molt de joc al mig del camp i assegurant les passades. Amb tot, de mica en mica han començat a arribar les accions amb cert perill. Graham Burke s'escapoleix de John Mountney, avança per la dreta, centre, Leigh Kavanagh rebutja, Daniel Mandroy ho xuta i la pilota rebota en Robert Cornwall. Alguns jugadors Hoops han demanat penal, però l'àrbitre no n'ha volgut saber res. I al minut 25, Liz Musset, sobre la línia de mig camp, passa la pilota a Connor Parsons, per l'esquerra, avança cap a l'àrea, dribla Roberto López, encara el porter, xuta, Ed McGuinty la desvia lleugerament, pilota al pal i un oportunista Ross Tierney l'envia al fons de la xarxa. Eufòria entre els afeccionats del Bohemian i és que no hi ha res millor que marcar un gol al màxim rival. Tenia avantatge al marcador, ha esperonat el Bohemian, que uns minuts més tard hauria pogut fer el segon, però el xut creuat de Dale Rooney ha estat desviat a córner per McGuinty. Rèplica del Rovers, Burke per la banda dreta, centre, però no troba rematador i després d'uns quants segons amb la pilota passejant a dins de l'àrea, la defensa del Bohemian aconsegueix d'allunyar el perill. Mitja part amb 1-0 al marcador. A la segona part, el Bohemian ha volgut assegurar el partit fent pressió molt amunt a fi de dificultar la sortida dels Rovers amb pilota controlada, tot i que, de tant en tant, arribaven a l'àrea, a vegades amb cert perill, com en aquesta ocasió amb error de Mountney, que gairebé li costa un disgust al Bohemian, però que salva James Talbot a una acció sobre Noonan, per la qual els Hoops han demanat penal. Nova acció dels Rovers, contraatac iniciat per Mandroyu, que avança uns quants metres, passada a l'espai per Noonan, que és perseguit per Dawson Devoy, que li complica les coses i fa que el xut creuat del jugador Hoop surti força desviat. Malentès entre López i McGuinty per la pressió de Colm Whelan, però el porter acaba resolent la situació de perill. Al minut 72 és quan el Rovers ha estat més a prop d'empatar. Jugada per la banda dreta, Burke s'escapoleix de Cornwall i de Devoy, centre, Victor Osianvuna remata dins de l'àrea petita, Liam Smith rebutja, Noonan xuta i Smith, el salvador, que la desvia in extremis a córner. El Bohemian ha volgut adormir el partit amb un teva meva que obligava els Hoops a córrer amunt i avall sense tocar la pilota, només arribant a prop de la porteria de Talbot de manera esporàdica i sense gaire perill. En algunes ocasions, als darrers minuts, una mica a la desesperada, cosa que provocava errors en les passades. Xiulet final i els 3 punts que es queden a casa, que en el cas del Bohemian, a partir d'ara tornarà a ser el Dalymount Park. Celebració de les hordes Gypsies al gol sud i aplaudiment mutu amb els jugadors. I el mateix per als Hoops, que avui han rebut el suport de milers d'afeccionats, molt probablement el contingent més nombrós en un desplaçament de Lliga lluny de Tallaght. I és que, tot i que el Bohemian jugava de local, avui era una ocasió perfecta per demostrar l'embranzida que ha agafat la Lliga irlandesa.